S'ha estabilitzat l'incendi que des de la matinada crema l'arenal d'en Castellà. Han cremat quasi 37 hectàrees i tot indica que ha estat una negligència manipulant coets. Evidentment, el vent fort va fer que es propagués ben ràpid aquest incendi forestal. Bon dia, per sort, la tramuntana afluixarà. Aquestes pròximes hores ja comença a afluixar, però això serà més evident ja a partir de mitjan capvespre. Però avui també volem començar recordant imatges històriques, i és que, de fet, tal dia com avui, però de l'any 1989, Mallorca vivia una de les inundacions més importants del segle XX. Ja fa 27 anys que quasi tot el llevant i mitjon de Mallorca va quedar d'aquesta manera, a causa del més de 200 litres per metre quadrat que van caure, per exemple, a Manacor, a Sant Salvador, també a Sorta, un poc a Manco, a Campos, i una dada que en Espicot de Manacor van caure 250 litres per metre quadrat en només 3 hores. 3 persones van morir a Porto Colom i també els danys van ser de més de 30.000 milions de pessetes. Varen quedar tallades 14 carreteres, 3 ponts varen caure, altres també van quedar molt danyats i, evidentment, encara és ben present dins la memòria, i és que des de Sa Ràpita, Estrenc fins a Sant Llorenç d'Escardassà, tot va quedar greument inundat. Bé, repassam imatges més tranquil·les, les fotografies d'aquestes darreres hores, i començam pel sostre de les Balears des del Puig Major. Una imatge també d'ahir cap vespre i postes de sol. En aquest cas, des de Muro, ahir, bon dia molt feixuc, entre 33 i 38 graus que hi va haver ahir en el cas d'Eivissa, rècord absolut a l'aeroport d'Escololà. Avui de matí teníem 21 graus, per exemple, com veiem al port de Pollença, i el protagonista ha estat aquest vent, un vent que també arribava en cops de 40-50 km per hora al llevant de Mallorca. Després ha lluït un bon sol, encara fa calor en aquests moments, però sobretot hem de parlar de la tramuntana i també del temporal marítim, i és que ja veus també que a l'arenal d'en Castell, a més d'haver-hi foc, també hi havia unes bones ones, i és que les ones han arribat a superar els 3 metres d'altura. Bé, parlem del temps en directe en aquests moments a Menorca. Encara bufa un poquet de tramuntana, 29 graus en aquest moment. Fa una estona que els núvols volien créixer un poquet més per exercir que se desfan. I anirem fins a l'interior d'Eivissa, a Sant Rafael, per comprovar com aquí sí que arriben els 30 graus. Fa caloreta, res a veure amb el que teníem ahir. I també punts de Mallorca, Campos, Porreres, punts de Palma, tenen 34 graus. Segueix la calor, no és tan intensa com la d'ahir. I les temperatures mínimes d'aquesta passada matinada sobretot han quedat altes a Menorca, i és que, de fet, el vent de tramuntana feia que no pogués baixar aquesta temperatura mínima. Quedaven en torn d'aquests 25 a Mó, 25 també en es Mercadal, a Ciutadella, 26 al Far de Cap de Pere, que contrasta, per exemple, amb aquest denou que tenien a Santa Maria denou també a Calvià, 23 la mínima a Palma, Porto Pi. I les imatges del satèl·lit Meteosat, avui pràcticament res a comentar, perquè només han tingut qualque petita nevada en aquestes darreres hores a punts de Menorca. La resta llueix un bon sol. Això sí, avui cap vespre podran tenir qualque pinzellada de núvol alt amb aquest vent que encara a Menorca serà moderat avui cap vespre, però a poc va baixant la seva intensitat. Les ones que arribaven a aquests 3,4 metres d'altura anirà disminuint, millora un poc la situació marítima, així tot encara forta maró, també forta maró al nord de Mallorca, i també podrien arribar algunes pinzellades de núvols alts a Mallorca. Per demà, el temps a Menorca indica que les mínimes baixaran respecte avui, res a veure amb aquests 25-26 graus de mínima. Demà s'hi tornaran en torn dels 20, i al migdia sí que tornaríem a fregar aquests 28-30 graus. Qualque petita nevada també se podria veure a punts de Menorca, poqueta cosa. Segurament seran més abundants aquests núvols demà migdia, primera al capvespre, sobretot a l'interior sud-ponent de Mallorca. En aquests sectors cúmuls demà poden créixer amb més força, entre
superar l'embat i per ser que la zona de convergència és tot aquest sector, per tant, sí que veurem algunes ennigulades sense més conseqüències, molt de sol cap al nord, i demà tornarem a arribar en aquests 31-33 graus, bàsicament a l'interior de Mallorca. A Eivissa i Formentera no canviarà gaire el temps, sí que es veuran algunes pinzellades d'ennigulats alts, la temperatura normalment entorn d'aquests 30 graus i les mínimes de 22-23. Situació marítima encapçalada demà per aquest vent, que ja serà fluix de força 2 a 3. Majoritàriament serà de gregal, això sí, a partir del migdia ja més allevantat i millorarà bastant encara amb mà de fons, amb mà bé a tot aquest sector nord de l'arxipèlag. A banda de previsió, pels pròxims dies no canvia res, ni dijous ni divendres. Dijous podrien créixer nígols, en aquest cas, cap al nord de l'illa. Divendres començarien a arribar algun telsa de nígolats alts cap al nord. I sí que el cap de setmana tornarà a ser ben càlid, perquè entre dissabte i diumenge tornaria a pujar el termòmetre. Podrien tornar a arribar a aquests 35 graus de màxima i pareix ser que la setmana que ve tornarà a ser ben càlida. Res més, que vagi bé. Adéu.